El dissabte 25 de febrer a les 9 del vespre i el diumenge 26 a les 6 de la tarda, el Casal de l'Obrera ens tornarà a sorprendre amb una de les seves obres, una vegada més dirigida per Angelina Cardona, i amb un repartiment, podríem dir que, de luxe. Ens hem colat en un dels seus assajos per veure què ens expliquen. Som-hi! I saltant com una daina, la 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 la. Can you help me, please? I don't know where is the hotel. Hotel, noia, no! Això no és pas un hotel, això és un bar. Angelina Cardona, directora d'aquesta obra de teatre que presenteu la setmana que ve, però no és pas la primera vegada que dirigeixes, ets una veterana. Quantes obres, podries dir el número d'obres que has dirigit? Ui, no, però sempre m'aniria, no sé, a 30 o 40. I alguna que recordis amb especial estima? Bé, de les primeres que vaig fer, que eren amb nens petits, vaig fer La vella dorment del bosc, El gat amb botes, em penso que vam fer. Després vaig fer La bruixeta sense escombra. Bueno, són obres molt entranyables. També s'ha de dir que amb nens petits i grans van fer l'obra d'en Joan Sala Gascons, Uns éssers estranys, que va quedar preciosa. Sempre estic parlant que faig les obres sense retocar res. Tal com els ha escrit l'autor, he intentat que els personatges reflectissin el que l'escriptor volia dir en aquell moment. No agafar una obra, estripar-la i fer el que em doni la gana. No. Que això es fa, últimament. Per això ho dic, perquè a vegades vas a veure una obra i no té res a veure amb el llibret que tu has llegit. I això a mi no m'agrada, ho sento. Però centrem-nos en aquesta d'avui. No hi ha nens, són adults. Com van els assajos amb aquests adults? Bé, no puc dir que vagin malament, tampoc dir que vagin perfecte, però bé, encara falta aquesta setmaneta i posaran tota la carn a la graella, així esperem. Aquest bar Bodega Can Pepito es pot situar en un bar concret de Lloret, en alguna taverna que ha existit o que existeix encara, o no? Bé, mai he volgut fer, en principi, res per dir que és aquesta gent, perquè no saps si a la gent li agrada o no li agrada. Bé, és una bodega que sí que a Lloret n'hi ha hagut moltes, és una bodega que la gent entra i surt, de poble, no de turistes, sinó més aviat una bodega de Lloret de l'hivern. Això sí que fa de bon veure. I home, vés a tant que quedaràs-lo i pres. Madame, la sangria. Mira que bé de Déu. Veus? Sangria, I com l'has fet tu si no saps fer ni un cafè? Ja veus, doncs ve espavilat. He anat a la nevera i un xic de cada. Mira, primer hi he posat un bon raig de vi. Sí. Després un xiquet d'aigua de bitxi, un tallet de pastanaga, un tros de llimona, una rodanxeta d'una altra cosa que ocorria per allà, un xic de pebre. Llavors, força gel, ben remenat, i mira quin goig que fa. Parlem d'aquesta taverna i t'he de dir, Angelina, que teniu un decorat espectacular, que pot ser l'enveja de molts grups de teatre. D'on ha sortit aquest decorat? Qui l'ha fet? Bueno, els decorats sempre els fem nosaltres. Nosaltres tenim un grup, que hi ha de tot. Hi ha els decorats els fan en Jaume Sacall, en Jaume Pujós, en Sebastià Gallard, que és el que pinta, i en Jordi Rivera. I entre tots surt el decorat. La dirigeixes tu sola, però no l'has escrit tu sola. No, ha sigut a 4 mans o 6, vaja. Amb la Montse Baltrons ens vam trobar, ja ha estat fora molts anys, sempre hem sigut molts amics, som de l'altra banda de Riera. Ens vam trobar, volíem fer alguna cosa, vam llegir una obra, a mi el tema d'aquella obra m'agradava però no el que hi passava i vam començar a escriure la nostra obra. Vam demanar una mica de col·laboració en Sebastià Gallard. Bueno, ja ha sortit Bar Bodega Can Pepito. Please, where is the toilet? Oh, i allà fons a la dreta, Ja ho deia jo. Ai, mare. Què, jove, què posarem? Sí, gambetes, frugetes, anxovetes, olivetes...
I perquè passi i no s'empatxi, una miqueta de sangrieta, no? Sí, això mateix, sí. Aquí teniu. Que aprofiti. Ah, i el bany el teniu al fons a la dreta. No, gràcies, no. El bany és al fons a la dreta, si necessiteu. No, gràcies. Això ho diu ara. Quina pena, no? Tan jove. Perquè era jove, no? Anem a veure si enganxem algun dels actors perquè animi la gent a que vingui aquí al Casal de l'Obrera el 25 i 26 de febrer. Què passarà aquí la setmana que ve, Badó? Què passarà aquí la setmana que ve? Doncs que hi ha un espectacle fantàstic. Un espectacle d'aquells que no es poden perdre. A més, ja veuen el repartiment, han vist el reportatge, veuen la gent que hi surten. Són aquests que amb un èxit tenen un èxit segur de seguit. Llavors, el Casal de l'Obrera, què té? Proximitat. Artistes d'aquí, que ens coneixem, però quan els veuen aquí dalt de l'escenari diuen, ostres, me l'han canviat. Perquè interpreten tan bé el paper, no m'hi poso jo, perquè jo ja no, però tenim uns artistes aquí fantàstics, I jo voldria que la gent pensés que queden poques entrades, i no ho diem de conya, allò de dir, no, queden poques entrades i que s'espavilin si és que volen venir-ho a veure, perquè ja dic, val la pena. Riurem o no riurem? Esperem que sí, si no malament, per això ho fem, perquè rigui la gent. I si s'acaben les entrades, que no pateixin, que llavors el diumenge farem sessió contínua, si cal. Com abans en el cine, que d'allò, quan s'acabava, una mica de piscolabis, anar a fer el pipí o el que sigui, 4 pipes i d'això, i tornem a començar. Ja està, que n'hi hagi per tothom. I després que aquelles que hi ha unes escenes fortes, Fortes què vol dir, Badó? Especifica. Bueno, no puc, sí, que abans allò, o com anàvem al cine que posaven la mà davant perquè no es veiés, ara ja no hi ha la mà davant. Els rombos, aquells? Sí, els rombos, però abans posaven la mà, que no hi havia rombos però posaven la mà. I deien quatre, no vull fer un spoiler perquè, esclar, és el que dèiem abans. Què té que fer la gent? Doncs venir-ho a veure. La gent no entén el que estàs parlant. La repeixes, mira com la... Avui m'estic abraçant la meva dona. Escolta, Com que fer així? així.